Obrim informació esportiva perquè l'Igualada Regata es va acomiadar aquest divendres de la Copa del Rei, als quarts de final, davant el Voltregà. No va poder superar la primera eliminatòria del cap de setmana que es va disputar a Calafell. Els arlequinats van fer un gran partit, però es van topar amb un Voltregà molt encertat, tant en defensa com en atac, i van acabar caient per 4-2. El partit va estar dominat en el joc, d'inici a fi, pel conjunt estrenat per Marc Montaner, que va plantejar una gran estratègia per anul·lar el quadre de Sant Hipòlit. Un equip que va lluitar sense descans durant els 50 minuts de partit. Ara afronten un nou partit clau d'una altra competició, com és la Europe Cup, la tornada dels quarts de final de la competició europea a Valdagno. El gol de renda que porten els igualadins del partit d'anada, 2-1, dona unes esperances als arlequinats per somiar amb el bitllet per la Final Four de la Europe Cup. Tot i així, la sensació de divendres a Calafell era que es mereixien més. Sí, penso que mereixíem més nosaltres, a l'Igualada, l'escut que portem. Penso que el partit està ben plantejat. A la Copa del Rei hem vist els partits com han anat, tots molt igualats, i al mínim fallo el primer gol que no judo i ens acudem i ens marquen, el segon un altre fallo, i la desena no sé, jo crec que no la falta, però bueno, no ho he vist bé.